Els clients dels restaurants de casa nostra tindran durant tot el mes d'abril la possibilitat de fer donacions destinades a les persones que fugen d'Ucraïna a través d'una tapa virtual solidària. Serà gràcies a la iniciativa Tapes per la Paz, que arriba a la demarcació després de que ja compti amb més de 200 establiments adherits a Barcelona. El donatiu es podrà fer en el moment de pagar el dinar o sopar i cada tapa virtual tindrà el preu d'un euro, amb la possibilitat d'adquirir tantes tapes per client com es vulguin. Aquest dimarts la iniciativa s'ha presentat a Tarragona amb la presència dels cuiners distingits amb una estrella Michelin de la demarcació i fent una crida als 750 establiments adherits a l'Associació d'Hostaleria de Tarragona a formar-hi part. Els guanys aniran destinats a la ONG del cuiner José Andrés, World Central Kitchen, que reparteix diàriament milers de menús a la frontera entre Polònia i Ucraïna. El missatge ha de ser molt clar. Estem recollint un euro per persona, voluntari sempre, per Ucraïna, i tot això va destinat a World Central Kitchen. Llavors, si això portarà el postre, mentre mengen el postre ho comenten, i al final diu, portin la compte i posin quatre tapes.